Haters! Amb Àlex Massana. Set minuts passen de les 12. Anem a buscar odiadors, haters, amb l'Àlex Massana. Avui, què has trobat per l'internet? Avui feia temps que no passava per l'ABC. Ui, què tal? Estan tot bé? ABC online, sí. clar. Sí. Digital. A veces va, a veces no va. Ui. No, a la meva secció, sisplau, traieu-me'l, aquest noi, que no el vull. L'ABC és un diari que mai falla, crec. I entro... És com el caviar, l'has de provar poques ocasions. Un cop a la setmana. Si no em bafa, no? Exacte. Hi ha altres coses. D'això, m'he tallat el micro, m'he autocensurat. He quedat molt satisfet, realment, dels haters, dels 47 haters, poquets, però ben trobats, de la notícia... Qualitat, exacte. Qualitat. Millor qualitat que quantitat. Clar, sempre és així. La notícia... No havia de... La notícia que Timbre avui s'ha sense sabut, voler. que Junqueras ha demanat el trasllat a la presó a Catalunya per poder assistir al Parlament a l'acte d'investidura, no? El dia de la investidura. Permisos, clar, a la presó i que el deixin sortir amb permisos pels plens, perquè Exacte. anar a Catalunya a la presó, si està tancat igual, doncs tampoc. Exacte. He descobert que l'ABC, altra cosa no, però geografia en saben. Obrim carpeta, geografia. Vinga. Un tal Pamapita es el mío. Molt bé, geògraf, també Hòstia, segurament. ja comença molt fort, no? La carpeta. Diu, a Corea del Norte lo llevaba yo. Hòstia, m'agrada. Seguim. D'Angeldom, _47, diu, a Siberia mejor que ahora hace fresquillo allí. Vale. Ahora, Sí, Ara, ara. des de l'any... Pots anar amb pilota picada, tu. Fresquillo, aquí també nace fresquillo ahora, ¿no? Max 8, o en el cas de l'ABC, Max 8, yo aceptaría su petición de traslado de cárcel, pero le llevaría a una prisión de Honduras. Mira, un altre país, molt bé. Honduras menos que... Ui. Us estic dient que Està arrencant el Seguretat. vídeo ara. Un tal Manuel Ramos Llaneras diu... Respect, un moment. Respect. Què? Manuel Ramos Llaneras. Què? Qui és? Que el coneixes? No, però és un hater que posa noms i cognoms. No, és veritat, és Això veritat. sí. Això és com molt raro, no? Sí. Bueno. He de dir que ja... Sí. No m'havia sorprès a mi, mira. Molt bé. Hòstia, m'havia patat al cap. Diu, sí, i para ir a la Haya de la Barceloneta. S'ha deixat la P i la L. Però escriure Ostres. el nom sí, però ara escriure puta P de playa no, eh? I ojo, una més de geografia, diu un tal Tocamerroque, Molt bé. i diu, y de paso que le den unos bonos para que visite PortAventura. Bueno, està bé, eh? Està bé, Demanem està una ben mica entès. llibertat presos polítics, no? No, o sigui, jo demano que em deixin anar a Catalunya, que em deixin anar Sí. i diu, sí, de paso dale 2 bonos para que vaya a PortAventura. No entenc. Vale. No em fa gràcia. No, tampoc. Seguim. Ja obro el capítol faltón, agressiu. Ara. Vale, què Ja és la carpeta, home. Al Junqueras li diuen de moltes maneres. Carpeta grave, Junqui, Oriolet... Osito, dos guàrdies civils. Sí, ho deien així. Correcte. Però no ho han posat molt. De No. fet, crec que no ho he vist. No Què m'ha semblat dius? veure-ho. No. De fet, ho Era va dir un l'Iceta, així. clàssic, eh? Ho va dir l'Iceta així en campanya, eh? Mira. És com un osset. És com un osset. És veritat. Diu un tal El Acostumat a Cidruy. l'Iceta a buscar ositos.com i coses així. El Cidruy /13 93 95 54 09 17 6. Què és aquesta merda Matrix? ¿Han cantado bingo? Han cantado bingo, senyor. Són les coordenades, eh? Diu, ojo, si trasladan a Cintura de Avispa Junqueras a Cataluña, vais a ver las manifestaciones con los moños y cartones amarillos, el destrozo de furgonetas y el desmadre constante organizado por la Omnium y la ANC. Ojo, los Jodis controlan todo desde la penitenciaria. Per això són com jedis. Los godis. Además, se descuenta la cacerolada diaria de los, ho diu 2 vegades, acólitos de la secta del plasma. Hòstia, ho trobo meravellós, És brutal, eh? Cintura d'avispa, Junqueras, eh? És que ja ha començat a dalt de tot. Sí, li posa el mote i li posa abans, saps? Cintura d'Avispa Junqueras, és com un lluitador de boxejador. Peso pluma, Sí. Me l'imagino amb la màscara, eh? I tot. Segueixo. I Murnau /2799
Aquest es línea només, no bingo. Pues nada, cualquier asesino o violador que pida salir para ir al cine o a recoger manzanas en su huerto, y pose 3 punts, com que le dejen lo que quiera, ¿sabes? Sí. Y diu, la desfachatez de este delincuente, Junqueras, es impresionante. Desfachatez és Desfachatez. bona paraula, haters. És del país, també. És del país. Sí. És que l'ABC, ojo, té un També té un nivell, punt d'aquests, té un nivell, sí. Un de caspa... No, és que Fedal tenies al país que s'ha apuntat a ser com l'ABC. Sí, l'ABC ja el tenia. És veritat. Capítol majúscules. Junqui, com us he dit abans, Sí, li Junqui. deien. Colega. Diu, cuando te presentaste estabas entrullado y sabías que te podía pasar. No m'escolto, per tant, no sé si estic tirant revers o crec que estem no. tirant Jo tampoc revers. em sento gaire. No hi ha revers? No, avui no. No hi ha rever, todo por la ràdio. Mira, el capítol majúscules... no, aquest no me'l peto. Capítol comparacions. Sí que n'hi ha? Ara sí. Oh, és que no m'escolto res, Perdoneu, amics oients. Va, un de revers. JLSG/4003. Què s'han de posar números així? Per què? Sí, hi ha molts números, no? A l'ABC hi ha molt més que qualsevol altre lloc. Sí. A més és raro, no? Perquè ABC és d'abecedari, És no de de... lletres, clar. No? Aquest està bé. Sí, Està bé, sí, tens raó, està tens raó. bé. Aquest està bé, està Sí, bé. Bé. Jo he de pitar perquè... Diu... Sí, sí. Y para colmo, conchelerías urgente. Urgente. Entre cometes, urgentes. Como si el juez está a su santa disposición. Què? No entenc res. Què vol dir conxeleries? Jo crec que és xuleries. Xuleria s'ha equivocat. Ostres. Com que es posa xulo el Junqueras i ho demana urgent. Ah, ara ho he entès. Ostres, havia canviat el meu cap, el meu cervell havia canviat de tema ja. No sé ni de què parlar. Caem amb 2 últims capítols. El de comparacions i, ojo, poesia. Avui he Què trobat dius? poesia. Hi ha haters poetes? Haters poetes i, a més, Hòstia puta. molt bon nivell de poesia. Oh, com m'agrada, com Jocs m'agrada. florals. Exacte. Abans, comparacions. Un tal José 12345, Ep. Que és la contrasenya. És guai. exacte, és la típica. la del Banc Central Europeu, és aquesta. Exacte. Tots Abans els d'entrar, ordinadors són així. usuario, José, admin, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Diu, esto es como si el que quiere robar en tu casa cuando te vayas de vacaciones te pide que le dejes aparcar entubado porque así puede ver, vigilarte mejor y saber cuándo te has ido. Ni agua. Ostres. És com si... Com si, exacte. Igual. Sí, sí, no té res a veure absolutament, però endavant, No, Va. no trobo gens la... Perquè, a més, cap a més símil, no. que puguin fer un símil amb un delinqüent, val, ja ho assumeixo, però en un cas, un delinqüent està lliure i se'n va a vigilar la víctima i l'altre se'n va a casa. No sé, un ocupa... no estic entenent res. En fi, Acabem un alt, sisplau. Acabem un alt Sí. amb poesia de nivell. per favor. Un tal Jiribilla 42/256110. Jiribilla i molts números també, m'agrada. Exacte, sí. Diu... ¿Qué es usted? ¿Un loco playa o un estúpido supino? A tenor del desatino, en la estulticia usted raya y su cerebro le falla. ¿No le apetece entremera una trena postinera, hotel gratis y lujoso? ¿Que el lugar es horroroso? Pues fastídese, Junqueras. Ostres, Uau, molt bé. Bravo, bravo. Bien, Mola. Jiribilla. Meravellós. Creieu que és superable? Jo crec que sí. En la forma... En el contingut ja no sé, però la forma és perfecta, eh? Fa una olor carajillo de ron de Bar de Madrid, d'aquest poema, però tan maco. Com m'agrada. L'ha escrit en ploma, Sembla segurament. molt heavy, A l'ordinador en ploma l'ha escrit. Però que està bastant... Damunt de la tablet. Sí. Que està bé, eh? Està bé, està bé. Joder, que N'hi ha està una puta- altra. Oh, calla. N'hi ha una altra. Més? Sí. No n'hi ha una fotis. altra. S'han animat. En el mateix fil de notícia. Al segon, al cap de 2 o 3 comentaris. I no hi ha cap que digui que eres el puto amo a sota? no. Hòstia, que M'ha- vale. m'ha faltat. Ja el posaré jo, Som-hi. És el mateix, el Jiribilla? Sí, ja el mateix. Molt bé, eh? Jiribiri. Heme aquí en esta mazmorra, entristecido y contrito, y al juez que le importa un pito y que me envía a la porra. ¡Coño! Más vives de gorra. ¿De qué se queja Junqueras si peor están afuera
quienes duermen bajo un arco y en la comida son parcos. Ostres. Mejor se está en Extremera. Podem aplaudir-lo un altre cop? Molt bé, bravo. ¡Bravo, Jiribilla! ¡Qué bien lo haces! A més, bastant rima consonant. Hòstia, podem fer un seguiment d'aquest home? Ho intentaré. Ho intentarem. Buscar al Google Jiribilla Tens molt de 42. mà, sisplau. Ho intentaré. Follower. Molt bé, Jiribilla. Poso deures per la setmana. Jiribiri, tio, uns rons aquí, amb cafè i de tot, eh? Molt bé, m'ha agradat. Gràcies, Àlex. A tu.